Sí, fixa't que la psicologia cognitiva, abans et deia que és una psicologia molt moderna, comprovada científicament, però curiosament el 70% o el 80% del que fem parteix de la filosofia grega antiga. Algo que ja van esbrinar, ja van descobrir aquestes persones fa 20 segles. És un fragment de la conversa del Viure des de l'Essència dedicat al psicòleg Rafael Santandreu. Aquest dissabte a les 10 de la nit, Glòria Montasell inicia la 5a temporada d'aquest programa de Vallès Oriental Televisió dedicat a tot allò que té a veure amb el benestar emocional. En aquesta ocasió es posarà més èmfasi que mai en el desaprendre i per primera vegada se sortirà del plató de BOTV per fer les entrevistes exteriors. Seran 12 protagonistes que se sumaran a la llarga llista que ja acumula el programa. El fet de sortir fora és que et dona un element molt bonic, no? I alhora molt màgic, perquè lluny de... El plató era fantàstic, creaves el teu espai, no? Però el fet de poder anar, com hem estat, o a casa del Xavi Verdaguer, o com anirem a casa del Francesc Miralles, també hem estat al Laberint d'Horta, que hem estat amb la Sílvia Congost per parlar de relacions tòxiques. Aleshores, clar, poder connectar el convidat amb la seva essència i viure-ho tant en primera persona és realment molt màgic, no? I aquest punt que ens converteixen aquestes eines per aquest desaprendre, per aquest deixar anar. La veritat és que en tenim moltes ganes, estem molt il·lusionats i sentim molta gratitud de poder-ho viure. Viure des de l'essència implica la feina de part de l'equip de Vallès Oriental Televisió i enguany torna a comptar amb el patrocini de la Mútua General de Catalunya. La xarxa Més emetrà els 12 capítols d'aquesta temporada per totes les televisions locals del país. BOTV, doncs, és tot un honor poder fer aquesta 5a temporada del Viure des de l'essència. I a més, ara que li hem donat una volta i que sortim al carrer i que ensenyem doncs, uns espais que també poden ajudar a transmetre doncs, aquestes eines que ens expliquen aquests entrevistats, que en el fons serveixen bueno, per viure millor, per tenir coneixement de com viure el dia a dia, no? Rafael Santandreu, Xavi Verdaguer, Pilar Comas, Francesc Miralles o Sílvia Congost seran només alguns dels protagonistes d'aquesta nova temporada.